strangest feeling, with no vivid reason here to find. Yet the thought of losing you's been hanging around my mind. The night while you... Les arts escèniques i el teatre musical del nostre país no s'entenen sense l'aportació d'Àngels Gunyalons, que després de 4 dècades de professió segueix al capdavant de l'Escola de Teatre Musical Memory. Per molts professionals i aficionats del sector amb qui comparteixo generació, és un d'aquells noms que no podem oblidar. Es defineix com una actriu que, a més, canta i balla, fent-se pròpies les paraules de Glenn Close, sentint-se una actriu completa que abasta el màxim de gèneres teatrals. Però l'Àngels Gunyalons és molt més. Durant els anys 90 es va convertir en un referent de l'escena catalana i va despertar a molts el desig de voler ser com ella, tant pel seu talent innat com la seva energia i desenvoltura escènica, com la seva veu a voltes dolça, d'altres desgarradora. L'Àngels va néixer a Barcelona, la gran de 3 germanes. L'avi matern era roig i el matern el van haver d'amagar dels republicans. Així que la guerra i les seves penúries i fam eren molt present al records de la família. Els seus pares eren mestres. De fet, la mare va ser alumna del pare i només tenia 20 anys quan va tenir l'Àngels, ell 33. Però la maternitat no va impedir que pogués estudiar a la universitat, recolzada pel seu marit, que volia que esdevingués una dona independent i realitzada. Un home excepcional que l'Àngels recorda amb gran estima, ja que mai li va faltar temps per compartir jocs i converses amb les seves filles. Són 2 persones que van definir els passos de l'Àngels, per bo i per no tan bo. Van criar-les en una atmosfera de llibres i estudis reglats que la van fer àvida d'aprendre però desmotivada per fer carrera, després de trobar-se amb professors que l'avorrien i gens tenien a veure amb els seus estimulants progenitors. La seva carrera teatral va començar l'any 1980. Tenia tan sols 17 anys i formava part de les formacions infantils d'en Carles Lloret i en Joan Guasch, en les que va debutar amb obres com Les arracades de la reina o El príncep i l'aviador. L'any 1984 s'incorpora a la companyia del Paco Morán, participant a La senyora presidenta, Hotel Plaza Suite 719, Los tres inocentes i Media naranja, medio limón, amb la qual fou reconeguda amb el Premi Joanot de Teatre el 1985. És en aquesta companyia on té l'oportunitat de treballar amb la Irene Gutiérrez Cava, a qui seguia entre bastidors, admirada, observant-la i escoltant-la per aprendre el màxim d'ella. Estar amb una gran dama de l'escena li va servir per demostrar als pares que era factible ser una senyora que es dedicava a la interpretació i portava una vida totalment convencional. Aquí no hay mucho donde elegir, pero en efecto no es de las peores. ¿Qué te pasa? No, da la sensación de que hace un rato había alguien. Imaginaciones tuyas. També va treballar a Fedra, de la companyia Montserrat Salvador al Teatre Escorial de Madrid, va formar part de l'orquestra Sans Faina com a cantant, va fer d'Odri a la Botiga dels Horrors i amb Degoll de Gom va tenir l'oportunitat de ser la Blanca de Maricel, amb la que va guanyar el Premi de l'Associació d'Actors i Directors de Catalunya com a millor actriu l'any 1988. Avui fa molta gent de això. La vida serà diferent. No, avui fa bon, marxem de debò. Lloc nou, nous amics, nova gent. Per la fundació del Centre Parroquial del Roser havia demanat assessorament a una companyia de teatre amateur on es va creuar el seu camí amb el d'Enric Arraguant. Amb ell va actuar i protagonitzar molts espectacles i que no solament va guiar-la com a intèrpret introduint-la a la dramatúrgia d'en Chekhov, Brecht, Wilde, Bernard Shaw o Tennessee Williams, sinó que la va impulsar com a actriu de musicals. Torna-la a tocar, Sam, va ser el primer l'any 1986, a la que van seguir les populars Estan tocant la nostra cançó, guanyadora d'un Premi Margarida Xirgu, Memory, No Memory, Premi a la millor actriu de teatre d'Alacant, Tots dos, Germans de sang, Blues en la nit, Àngels o Chicago.
Amb en Ricard Reguant també van ser parella sentimental i l'any 1994 van fundar Memory, la primera escola de teatre musical, després de la Curt Gomín, amb seu a Barcelona i Madrid. Y no solo ella. Tengo música, disco en el claustro, purpurina por cada rincón. Desitjosa per seguir formant-se, l'any 1996 se'n va a Londres i Nova York a perfeccionar els seus estudis de cant i ball i de tornada s'estableix a Madrid, on va representar, entre d'altres, Palabras encadenadas, amb el Carlos Sobera de coprotagonista, i Cuando Harry encontró a Sally, amb el José Mayuste. Finalment, torna a Barcelona l'any 2003 i retorna als escenaris catalans amb títols com Acosta't, Paradís, Ex o Un marit ideal. Les darreres obres en què ha participat són El llibertí, el muntatge madrileny Sister Act o els Jocs Florals de Can Prosa. La pandèmia la va agafar representant La dona del 600 al Teatre Goya. 600 de la mama? No és el de la mama, és com el de la mama, però no és el de la mama. Però on l'has trobat? No l'ha trobat enlloc, Pilar. Aquest no és el de la mama. Aquest l'ha fet ell. A la petita pantalla la podem veure a sèries i programes com 1, 2, 3, Responda otra vez, Crònica negra, Quart segona, El cor de la ciutat, El comisario, Condenadas a entenderse o Un chupete para ella, entre d'altres. I ara què, Xènia? Va ser parella artística d'en Carles Sabater, amb qui va compartir també molts escenaris i van formar un tàndem molt especial i compenetrat. També l'hem vista a la telemovie Bevilacqua i als films Quia i Bum Bum, guanyadora del Premi Sant Jordi de cinema com a actriu revelació. Nòvio? Sí, mama, tinc nòvio. M'he enamorat d'un noi i estem sortint junts. Però què passa? Què et passa? O sigui, et presentes a casa meva, ara te'n plantes davant meu i així com si res em deixes anar que tens nòvio? Tu no eres lesbiana? A mi em faràs parar boja, Ai, a veure, mama, a veure un moment. No, nena, no. La vida no funciona així. Tu no pots fer que jo hagi d'assumir que tu ets lesbiana i després d'anys de patiment em deixis anar que era una broma. Però, mama, què estàs dient? Tu saps el que a mi m'ha costat? Ara, precisament, que acabava d'atrevir-me a dir-li a les meves amigues. Ui, menys mal que no els hi hem dit als avis. Mama, estàs... Bona tarda, Àngels Gunyalons. Quan vaig començar aquest projecte del blog, mai vaig pensar que estaria aquí a l'Escola Memory parlant amb tu. Saps quan de cop tot cobra una mica de sentit, que no acabaves de conèixer perquè feies les coses? Doncs això em passa a mi ara. Caram, moltes gràcies. Me n'alegro de poder proporcionar-te, doncs, no sé, una alegria. No et vull aclaparar, perquè quina bona manera de començar una entrevista, però sense ser gaire fanàtica de ningú, sempre t'he admirat. Gràcies. La primera vegada que vaig anar al teatre va ser amb els meus pares, a veure, tots dos. I jo tenia 12 anys i crec que no seré l'única en dir-te que en veure't actuar em va fer pensar en dedicar-me a la interpel·lació. Sí, bueno, això passa. M'he trobat molta gent, ja, perquè ja, mira, aquest any són 40 anys dedicada al teatre. 40 anys de carrera, que és la que diuen els castellans. Però també em plau molt perquè m'he trobat gent, tècnics de teatre, per exemple, concretament, per exemple, quan feia Sister Act, que em va dir, vull que sàpigues que jo em dedico a això gràcies a tu. Dic, what? Perquè ja puc entendre la gent que és actriu o actor. Diu, no, amb tu vaig descobrir el teatre, vaig pensar, jo vull estar dins d'això, vull conèixer els intríngulis, i quan el vaig descobrir per dins el teatre, tot això vaig dir, vull participar des d'aquest rol meu de tècnic. Aleshores això, imagina't, per mi és com, doncs, gràcies a tu, no?, per dir-m'ho, perquè quan reps aquests inputs penses, sí que val la pena en molts moments, per moltes més coses, però jo ho comparo una mica com els meus pares que han sigut professors, quan es troben un exalumne al cap del temps que els hi diu, vostè, gràcies a vostè, jo vaig deixar de fer, en el bon sentit. Aleshores, jo crec que això plau molt, satisfà molt. I el dia d'avui, l'altre dia també vaig tenir ocasió d'entrevistar
el Dani Anglès, i a dia d'avui et dic que devia ser una cosa rara, però així com tots anaven amb la carpeta de la Superpop, que el Dani Anglès també m'ho deia. Jo la portava plena d'Àngels Gunyalons, dic, doncs jo també. Devia ser una cosa rara en el col·le, perquè tots anaven amb els New Kids on the Block, que es portava les hores, el Sensación de Vivir, i jo, Àngels Gunyalons, i el Carles. Tots els programes de mà. Estar local, diguem-ne. No està malament, no?, que sempre portéssim tot forrat d'estars anglosaxones o nord-americanes, bàsicament, i de cop i volta dius, bueno, ens estimem els nostres, ens agraden i volem aprendre els nostres, no com ell, que va ser dels primers alumnes d'aquesta escola, es va formar aquí al Memory. Quina època més esplendorosa. El tàndem Ricard Reguant, Jordi Doncos i Àngels Gunyalons ens vau apropar molts musicals americans que ens van fer descobrir aquest tipus de teatre i vau inspirar molts reconeguts professionals. La mateixa que hem de mencionar una mica el Dani Anglès. Va ser un boom que gairebé definiria com una de les etapes daurades del musical a Catalunya. Suposo que sí, és a dir, la meva perspectiva no serà mai la del públic, no és que no la pugui entendre, però crec que no sé si és molt saludable veure des d'allà perquè pel públic sempre és més del que tu sents, i ja està bé que tu no ho sentis tant, no? Al cap i a la fi, als anys 90 fèiem el que ens agradava. Crec que érem un equip que funcionava molt bé un sense l'altre, els altres, diguem-ne, difícilment hauríem fet el que hem fet, que tots vam contribuir amb el que nosaltres podíem aportar i que es van donar les circumstàncies, el moment, els ingredients, quan conflueix tot, passa el que va passar en els anys 90, que està molt bé. Ara, això està molt bé, després, com diu una amiga meva, l'èxit rau en viure tota la vida d'això. No en un moment de popularitat, perquè de gent que de cop i volta ha sortit a la portada del Cultura, del diari, hi ha un fotimer que després no saps ni com es diuen, no? De fet, ahir ho parlàvem amb el Xavi Casant, que és professor nostre i és un gran entès en la matèria, en sap molt, i actor, a més, si de fet no sabem ni els actors importants de generacions anteriors recents. La gent, malauradament, la gent jove... Jo sempre he estat molt defensora dels que ens han precedit. Ara que sóc gran, però quan tenia 20 anys, que diguem-ne que no podia ser sospitosa d'estar interessat, també ho defensava. Jo vaig ser la que vaig ser gràcies a Carles Lloret, la Carme Contreras, la Mercè Broquetes, el Pau Garsavall, Paco Morán, no? Paco Morán, Irene Gutiérrez Cava, la Carme Fortuny, l'Enrica Redondo, la Elsa Fàbregas, que em va donar ella, i el Tito Trifol van ser els que em van donar la primera oportunitat en doblatge també, que jo n'aprengués, i em van donar coses molt importants, la Elsa Fàbregas, no? Aquestes persones, per suposat, l'Esteve Polls, que em va donar classes desinteressadament, són persones sense les quals no existiríem, i aleshores conèixer una mica la nostra pròpia història i valorar. No sé què ens passa a nosaltres, que som una mica d'usar i llançar, i el món anglosaxó ho té més clar. Jo me'n recordo fa molts anys que vaig veure sortir a l'escenari la persona que va estrenar Sugar, Some Like It Hot, con Fantasía lo Loco, que era la senyora Carol Channing. Va sortir de rúbia, la Marilyn Monroe va fer la pel·lícula, però ella va estrenar el musical a l'escenari, sortia cantant Diamonds Are the Girls, així, bueno, el Diamonds Are the Girls Friend no era de Some Like It Hot, però bueno, és igual, de los caballeros es prefieren rubias. Que va sortir aquesta senyora que no s'aguantava la veu, tothom la veu, perquè és una cultura i una societat que entén que fem un viatge aquí, que som joves, que som madurs, arribem al top de les nostres capacitats i oportunitats, i després ve el decliu físic, però hi ha la saviesa. Llavors aquest reconeixement cap a algú que ja no pot cantar com cantava o no pot ballar com ballava, però que segueix sent aquella persona i que segueix sent aquell professional i coneixedor de l'ofici, i aquest homenatge, aquest respecte
a mi sempre m'ha agradat molt del món anglosaxó i crec que a nosaltres ens manca una miqueta això, reconèixer les nostres figures, figures que ho han llaurat i quan han treballat, esclar. I ara tu ets una d'elles, ets aquest referent ara. Sí, sé que he estat referent per molt de jovent, ara ja molt de jovent no sap qui sóc, ho saben perquè els pares... Mira, això passa una cosa curiosa, per exemple, amb el Maricel. Evidentment que el Maricel s'ha reposat, ho vam estrenar nosaltres, després s'ha reposat 2 vegades més, amb 2 blanques fantàstiques, que és l'Anna Sant Martín i l'Helena Gadel. Qui l'ha vist per primer cop amb l'Anna Sant Martín, el millor és el de l'Anna Sant Martín. Jo parlo així, d'aquesta manera, que no és que m'agradi la manera de parlar. Qui l'ha vist amb l'Helena Gadel, la millor blanca, la que més s'estima és l'Helena Gadel, lògicament, i qui l'ha vist amb mi, o qui l'ha vist amb la Carme Cuesta, que ho va fer després també, o la Júlia Moller. Aleshores, el que és sorprenent és que a vegades m'he trobat aquí xalla de 12 anys que és la blanca. Dic, perdona, tu no pots saber mai de la vida que jo estic la blanca. I és que els pares d'aquell nen van veure el Maricel per primer cop amb l'Àngels Gunyalons i per ells aquell és el Maricel. I això està bé, també. És a dir, no? Això ho lligo una mica potser amb això del tap generacional. No, ho puc lligar quan parlen dels taps generacionals. Els taps generacionals són amb 2 sentits. És cert que hi ha gent més gran, sàvia, amb experiència, que de vegades s'apoltrona en llocs i no deixa passar. També és cert que tot el món audiovisual i bàsicament està escrit i pensat perquè l'interpretin i per uns espectadors que són teenagers i al voltant, no? Aleshores, les dones, especialment les dones de més de 45 o 50, difícilment trobem papers, i ja no t'explico, papers protagonistes. És molt complicat, és molt difícil. No ens interessa què passa a les persones de més de 50. La meva esperança... A dones, perquè homes n'hi ha un bon munt de... Però siguem justos, perquè a mi, jo soc també una gran defensora dels matisos, d'acord? No tot és blanc, no tot és negre. Per això et dic que els taps generacionals estan en 2 sentits, moltes vegades. De vegades en segons quins sectors o tal, tot és per la gent jove i la gent gran és allò, li donem la patada. També és veritat, després hi ha aquells juràssics que estan instal·lats i no deixen, que jo penso que tenim molt a fer a aprendre els uns als altres, a treballar junts, i més en un art, com és el de o en unes arts com són les arts escèniques, que sí que hi ha l'experiència, però també hi ha aquell talent innat que jo aprenc dels alumnes, que jo els faig fer coses que dic, ostres, això no ho he fet en la vida, ni per 3 vides que visqués no ho sabria fer. I aleshores, bueno, m'omplo d'allò, no? I si puc ajudar amb les meves eines de trajectòria a que aquella persona trobi més llenguatges i més maneres de polir i de fer sortir aquest talent, és meravellós. Sé que volia comentar-te alguna cosa més al voltant d'això que estic parlant, que estic monologant ara, però ja no me'n recordo. Ens hem anat, sí, de tot. Jo sí que volia fer un matís. Tu sempre has sigut conscient una mica d'aquestes diferències d'edats o de com avança el temps, perquè, per exemple, jo recordo una Sally no va arribar aquí. Cuando Harry encontró Sally no va arribar aquí, perquè tu vas dir, bueno, a Madrid poder cola que no em coneixen tant, però a Barcelona l'edat, per tant, això sí que ho has tingut molt present. L'edat i tot el que ja havia fet, i tot el que m'havia precedit. Sí, això també va passar en un moment donat amb el Maricel, que també em van proposar de poder-ho fer. A veure, si ja està fet amb una edat, si no ho hagués fet mai, pots prendre llicències, com la Julieta, no? La Julieta és una noia de 15 anys i s'ha d'interpretar amb un pes i moltes vegades ho ha fet gent de 30 no? Però quan tu ja has fet una cosa, l'has fet suposadament bé, has tingut premi de l'associació d'actors, allò ja s'ha fet, ja ha patat, el que no pots fer és 16 anys després tornar-ho a fer, no té cap sentit, ja ho has fet amb una edat més adient i quan tocava, vull dir, ho ha de fer un altre. Pels altres i per tu mateixa, també saber renunciar, dir no, aquesta jo ja no la puc fer, i a més que ja l'he fet, o sigui que està bé, que agraeixes i és entendidor i et fa, i és emocionant quan et venen a buscar això, dius, i és tentador, i de cop has de posar senyes de dir, no em puc quedar encallada aquí, jo he d'anar endavant, i has d'anar endavant o cap al costat o cap on sigui, però has d'anar
cap a un altre lloc. Això està fet, i amb una edat, i ara ets més gran, i has de fer unes altres coses. I està bé fer-se gran. Està, fins a cert punt, clar, hi ha dolors per tot arreu. Però el menys important probablement és l'arruga, no? Perquè surten moltes més coses, dolors que un dia hi són, es queden 8 mesos, però se'n van i apareixen en un altre lloc, per exemple, no? Parlant del temps, jo vull compartir un altre record amb tu. És que no és la primera vegada que estic aquí. Jo d'adolescent vaig fer un curs intensiu aquí a l'Escola Memory, poc després de l'obertura. Que bonic no poder capitanejar aquest projecte i que avui en dia encara continuï endavant. Sentiràs un impuls per anar endavant. Quan els desitjos són grans oportunitats, pas a pas, avançant molt més enllà. Nota a nota els obstacles es van superar. Descobriràs tot un món apassionant. El teu gran talent és que estimes allò que fas. Sempre al teu costat per donar-te un cop de mà. Sempre al teu costat fes els teus somnis realitat. Volarem ben alt, més enllà d'aquest somni. Sempre al teu costat. Va morir, això va ser una idea del Reguant, que jo també, amb la idea pensava, ai Déu meu, i després, quan vam obrir, que no n'hi havia cap més d'escola, o sigui, hi havia escoles de dansa, hi havia escoles de música, hi havia escoles de teatre, però escoles on en el mateix centre, sota el mateix sostre, la mateixa capa i amb la mateixa matrícula tu poguessis formar-te d'una manera completa, no existia, ni aquí ni arreu de l'estat espanyol. Fa 27 anys d'això. I aleshores, realment, el primer pensament de l'escola era per professionals. Per professionals, per exemple, de la dansa, que volguessin accedir a la paraula i a cantar i tal, o cantants i actors que volguessin ballar i tot això, perquè això s'havia fet de tant en tant alguna cosa semblant a un musical o algun musical, però de vegades, doncs clar, costava fer ballar els actors i tal. També tenim el referent del món anglosaxó, que ells des de petits es formen en totes les arts escèniques, i nosaltres. Però a mi em sembla que l'èxit va ser amb joves com jo, no? Que començaven. Va ser en general, és a dir, va ser amb gent jove, perquè d'aquells primers anys, com tu has anomenat, també hi havia la Marta Rivera, el Ferran González, Víctor Conte, vull dir que hi ha molta gent d'aquelles primeres generacions que volien fer el que fèiem nosaltres, volien pujar al de l'escenari i fer allò. I la sorpresa també va ser que els professionals que nosaltres pensàvem que vindrien no es van interessar. Per això deia que crec que l'èxit, almenys quan jo vaig viure aquí, no era tan professional que... No es van interessar els professionals. De l'escola, clar, els professionals no es van interessar, en canvi es va interessar gent que es va venir aquí i es va formar en totes les disciplines i després han estat molt potents i després es van interessar molt els pares que volien posar els seus nens petits. I llavors jo em vaig quedar així perquè, clar, quan jo em vaig voler dedicar a això, a casa no agradava i els meus pares no van voler-ho en aquell moment. I a mi, particularment, venint d'on venia, em va sorprendre molt que pares volguessin portar els seus nens i nenes, però no a triomfar, sinó a aprendre. Aprendre de la nostra mà. Suposo que convidàvem a una confiança, el que fèiem també era molt blanc, molt net, vull dir que no era pretensiós i fèiem tot el que podíem i volíem fer més i aprendre més i tot això. I aquesta va ser la nostra sorpresa. Clar, avui ja fa 27 anys aquesta escola. Després els nostres exalumnes han obert les seves escoles, no? N'hi ha unes quantes ara tot arreu. I com esteu vivint les restriccions actuals causades per la pandèmia? És viable fer aquestes classes online amb el sector del teatre? És viable temporalment, però no forever. Vull dir que això... Estem parlant d'arts escèniques. Les arts escèniques és contacte, és pell amb pell,
físicament, la presència escènica. La presència escènica és la presència escènica, no? Davant d'una càmera és una altra cosa. Evidentment, què passa? Que davant de l'adversitat et reinventes o ho gestiones pensant en positiu. No inventant en positiu, pensant realment en positiu. Dius, bueno, doncs vam treballar molt més, per exemple, el treball per càmera, que també el treballem habitualment, però vam poder incidir més en això, vam aconseguir fer unes classes, però ballar i tot, que això no hauria estat possible, evidentment, sense la bona voluntat de tot el claustre de professors, de dir, som tots a una, som tots un equip, vull dir, l'escola la formem tots, tu la pots dirigir al títol de directora, però l'escola som tots, vull dir, els alumnes se'n recorden dels seus professors, els professors són els que tenen el contacte directe i diari amb l'alumne. I pràcticament tothom, tothom va dir, vamos allà, i vam reaccionar molt ràpid, i també va ser molt emotiu molts pares que ens trucaven dient que bé que ho esteu fent, tinc la nena clavada, perquè després els més petitons era el més difícil de posar-lo davant d'una càmera, quan un nen petit necessita això. Va haver molta fidelitat, molta lleialtat per part de les famílies, no els ho agrairem mai prou. Nosaltres hem procurat compensar en la mesura de les nostres possibilitats i fins al punt que podíem la seva lleialtat també, i la veritat és que hem estat tot un equip, famílies, alumnes, professors, direcció, ha sigut no trobo paraules. Família. Sí, però no des del discurs carrincló, sinó de veritat. El que se li suposa una família. Després també podria parlar molt del que és una família, que la gent, amb la paraula família, es cometen molts abusos. Però sí, la gent ha estat molt a l'alçada i jo estic admirada, agraïda i vaja, commoguda i de tot. Una pregunta d'actualitat, això una mica més punyent, però sent directora d'un centre de formació, jo voldria saber la teva opinió sobre l'escàndol a l'Institut del Teatre. Creus que és correcte que la Magda Puyo deixi el càrrec de la direcció en aquest moment? Tu que pots estar una mica amb la seva tesitura. Jo no he anat a l'institut i és curiós perquè justament feia molt poc temps que m'havia reunit amb la Magda Puyo perquè volia treure una llicenciatura, que és el que correspon, diguem-ne, als meus 40 anys de carrera. Aleshores dic, vull treure una llicenciatura perquè sí, jo vull ser llicenciada en l'Institut del Teatre. I havíem tingut una conversa i jo estava pendent a l'espera que em digués alguna cosa de veure com ho feien i no va arribar mai, diguem-ne, no va poder ser. No sé, no puc parlar d'una cosa que jo no sé ni he viscut ni conec. Què passa a les escoles? Què passa en el món en general o què passa en el nostre ofici? Clar, es donen unes situacions de poder, l'alumne que vol aprendre, parlo en general, que no sé si és el correcte, l'alumne que té ganes de trobar aquell professor o professora que li digui com han de ser les coses i que si les fa d'aquella manera ja serà un bon actor, una bona actriu, l'alumne que està disposat a admirar, i aquell professor que ha de ser tan íntegre, ja no vull ni arribar als assetjaments, ja no vull ni arribar aquí, que això és el pitjor. Però aquell professor o professora que ha de ser tan íntegre, que ha de saber que és molt fàcil que aquell alumne mengi de la seva mà i l'admiri cegament. I jo aquí sempre tinc el discurs amb els professors i amb els alumnes. Dic, aquí jo no vull gurús. Jo necessito que m'admirin, soc una persona que va al bany com la resta perquè de cop i volta m'he trobat algun alumne, un que vam fer un màster i, per exemple, em va dir una persona molt intel·ligent i una persona molt vàlida, va dir, m'agradaria que fossis la meva mentora, i vaig fer, dic, jo no soc la mentora de ningú. Jo tinc unes eines que he après al llarg de la meva vida i la meva experiència professional, i jo les vull posar al vostre abast. Jo miraré d'entendre'm amb vosaltres, de trobar el codi, aquell llenguatge que faci que allò que heu invertit, aquell temps i diners que heu invertit aquí, en traieu el màxim rendiment, que us reti al màxim això. I jo m'esforçaré fins al final en trobar la manera que tu puguis aprofitar aquest temps i que en surtis enriquit. Però d'això, hi ha moments de la meva vida que soc molt burra, hi ha moments en què no entenc res, hi ha moments que soc curta i hi ha moments que soc miserable, també. I ja està.
Adoradors, 0. Perquè no és bo ni per ells ni pel professor, ni res d'això. Després està l'altra cosa, que després hi ha tarannàs de les persones, no? En una classe pots trobar-te amb un professor més elegant i un altre més barroer. Estem parlant de situacions emocionals quan estàs dirigint a alumnes. Doncs això, emocions, sensacions, moltes obres es basen en l'atracció entre persones, tot això. Clar, quan tu has de donar... Jo no et puc escriure una fórmula com a matemàtiques o a ciències, dir, mira, si fas això, cateto al quadrado más cateto al quadrado és igual a hipotenusa al quadrado, no? Pitàgores. No t'ho puc fer, això. Jo t'he de donar imatges, sensacions, perquè tu arribis a entendre què li passa a aquell personatge en aquell moment a partir des d'on és aquell personatge. El que hem de vigilar, l'oposat, és a criminalitzar. Que s'entengui... A criminalitzar. Perquè, és a dir, cap dels dos extrems, ni permetre abusos ni de poder, ni situacions exageradament que dius no són tolerables, llavors les coses es parlen, perquè pot ser que una persona no tingui prou visió a l'hora de... Mira, jo tinc una professora de cant que diu, jo no vull menors d'edat. No vull menors d'edat perquè si a mi em diuen, jo soc ordinariota, i si em diuen, d'on t'he de treure la veu? Em diran, el faço, saps? Clar, igual dic això i d'aquí 2 setmanes tenim uns pares a la porta. No, estic criminalitzada i foto mal a l'escola i foto mal a aquesta criatura. No ho vull perquè de vegades, clar, aquesta és una dona, ni està buscant res, ni vol incomodar ningú i tal. Ella és així. Com quan tu vas pel carrer i sents amunt parlant i en una frase et fica 4 tacos. M'explico? Entre una cosa i l'altra, entre els extrems i els matisos. I la bona voluntat de saber veure què està passant. Tenir prou criteri. Jo sempre els dic als alumnes, teniu línia directa, qualsevol cosa, parlem-la. Perquè si hi ha, per exemple, una professora o un professor que és el millor més ordinari, tu m'ho dius, mira, jo és que em sento no sé què, parlar amb aquest professor i aquest professor sabent que incomoda, doncs ajustar, però de la mateixa manera que dius, és que amb aquest professor no m'hi entenc perquè jo li dic una cosa, jo li dic blanc i ell em diu negre. També parlo amb aquest professor i dius, mira, aquesta noia està intentant, no us esteu comunicant. És una qüestió de comunicació. Per suposat, després també es donen, a veure, el meu pare era professor de la meva mare i es van enamorar. I es van casar i van tenir 3 filles i fins a l'últim dels seus dies el meu pare va estar enamoradíssim de ma mare i ma mare, el meu pare encara l'enyora. Clar, ma mare era menor en aquell moment, quan van iniciar la relació, quan ell ja no era professor. I a més, perquè era una persona molt recta, quan se'm va donar que volia sortir amb aquesta noia, va anar a parlar amb la direcció de l'escola, perquè aquesta noia ja no és alumna meva, però és alumna de l'escola, tal qual, i el seu pare ho va fer bé. Clar, hi ha tants entremitjos. Clar, si un professor s'enamora... No passa, diguem-ne, no està passant, no? Però pot haver passat al llarg de 27 anys que un professor s'hagi enamorat d'un alumne i un alumne d'un professor, o un alumne noi d'una professora i la professora de l'alumne. Aleshores, després hi ha aquella terra enmig, quan les coses no són evidents, que hi ha un assetjament, que el que tinc entès, vull dir, a l'Institut del Teatre estic clar, ha sigut claríssim, l'assetjament és clar i obvi que hi ha hagut un assetjament, això és el que diuen, no és que ho posi en dubte, és que jo no ho puc dir perquè parlo per tercers, aleshores, no? Però quan hi ha un assetjament clar, està molt clar. Quan hi ha una invenció clara, a vegades... S'hauria de demostrar, Clar. Notes prohibides, notes fallides, notes perquè passem tots una nit feliç. Notes humanes, notes mundanes, notes perquè passem tots una nit feliç. Prou mal de caps, prou de patir, ja hi pensareu demà al dematí. Pel mal de fetge aneu a cal metge, per somiar veniu aquí. Una nit de festa, un moment, mira. Una nit feliç, T'he llegit
sentit dir que quan colpeja una crisi és quan més comèdia es demana, no? Ara que s'ha aixecat el confinament comarcal i ens podem moure fins a Barcelona, un bon revulsiu és omplir la cartellera de comèdia. Jo l'ompliria de comèdia musical i, si em permets, amb la meva veu et diria cantant. Ho podríem omplir amb notes per viure, notes per riure. Sí? Notes. Perquè passem tots una nit feliç. Exacte. Sí. Això era del Stephen Sondheim, del Golfos de Rosa, aquí. Sí, era com començava el Tots dos. Home, jo és que me'n recordo quan vaig fer Un marit ideal, que realment en aquell moment sortíem de la crisi, crec, o estàvem a la crisi del 2008, i la gent, m'imagino, no hi ha fórmules exactes, per això si fossin, si les sabéssim, tot ens aniria rodadíssim. El que sí que és cert és que quan hi ha moments de crisi, tu el que vols és una mica esbargir-te i oblidar-te dels problemes. Quan les coses van bé, tu estàs més preparat, més segur per veure drames socials i tot això, perquè tu et sents aixopluc, no? Diguem-ne, o protegit. Aleshores, tens capacitat per mirar allò. I també et vull parafrasejar quan parlaves fa uns anys de que si els polítics apostessin per la cultura d'una manera més ferma i decidida, els ciutadans no seríem tan manipulables. És una frase que mantens avui en dia, o creus que la situació pandèmica ha generat un debat sobre la importància de la cultura i el recolzament polític a la cultura, que fa que els ciutadans ja no siguem tan manipulables? Això és molt complicat. Jo no sé si això ho he dit fa poc o no. Fa uns anys, en una entrevista fa uns anys. Com que fa 40 anys que dic això, i jo fa 40 anys en tenia 17, jo dic moltes coses, no dic que no hi hagi part de veritat, en això per suposat que sí, però que em sembla una pregunta molt grossa per aquest moment que tenim, que segurament té molts matisos i tal, però clar, jo era més radical, quan tenia 17, 18, 20, 25 anys, era molt més radical, i era, saps, sense matisos i sense explicar-me, i potser em ficava en berenjenales, que es diu en castellà. El verginet, en jardins, que dius, nina, frena, guapa, frena, vull dir que també hi havia aquella prepotència juvenil, no, lo sé todo! I tot és molt fàcil des d'aquí. A mi no m'agrada condemnar res ni ningú. És obvi que la cultura, els llibres, el teatre, o sigui, durant molts anys hem tingut un 21% d'IVA sobre les entrades de teatre, home. Clar, i evidentment, el futbol agrada molt més, però ajuda a la cultura. Perquè el que sí que és veritat és que la cultura, el que sí que ens dona és criteri. I tenir criteri et fa més lliure, et fa més responsable, potser no interessen perquè... I si fa més responsable potser no necessites tantes lleis. Les lleis estan fetes perquè dius, més fàcil que m'ho digui un senyor que jo autocontrolar-me i autodirigir-me, no? Potser és massa exagerat, però al final la llei és pels irresponsables, no? Vine! Mama! Mira, aquest és el meu germà! L'Eddie, el meu germà de sang. Eddie què? Edward Lyon, senyora Johnston. L'Eddie és amic meu, mama viu a prop del parc. Miqui, entra a casa. Sam i tu també, tots dos, entreu a casa. Jo som més gran que ell, jo no cal que... Eddie, tots dos. Però si jo no he fet res! Sami! Fins una altra. Fem una mica de repàs dels teus personatges. La Blanca, la Maricel, Mrs. Johnston, els germans de sang, la lletrista Carol Bayer ha estat tocant la nostra cançó, la Belle McKelly, a Chicago... Carol Bayer? No, Sonia Walsh. Sonia Walsh? Estan tocant la nostra cançó Sonia Walsh. Pues així som jo. No passa res. La mare superior de Sister Act. Sí. Quin més et venen al cap i que recordes amb estima? M'estimen tots, perquè fins i tot els que més malament, els que m'han fet passar més malament, evidentment m'han ensenyat alguna cosa, o la situació m'ha ensenyat alguna cosa. Vull dir, si començo ara a tirar enrere
la mare de les germanes a Jocs Florals, la Grònia Fitzmoritz de la Resposta, la Madame Mortell la Terbuix, la Madame Terbuix del Llibertí, la germana Pau de la Víctor Català. És que 40 anys donen per molt. L'Arícia de Fedra, és que clar, o la Odri de la Botiga dels Horrors, el 86. Si han passat 9 fiblers a totes hores, d'ençà d'ahir diria que fou somni. Un somni estrany, un espantós deliri. Però no. S'ha aixecat tota la ràbia dintre del fred com una estranya fera despertant amb rancor i ànsia homicida. Quins papers més t'agradaria interpretar? I aquí hi ha una mica trampa de on et podem veure d'aquí en endavant. Tenim alguna cosa... Però no està a la meva mà poder-me veure d'aquí en decidir on em podeu veure. Teníeu alguna cosa amb la Nina que estàveu mig muntant? La Navarí tenim des de fa anys que volem fer una cosa juntes, d'acord? Volem fer una cosa juntes i aportar tot el que són les nostres habilitats. El que passa que aquest vehicle encara no hem trobat allò que les dues diguem això. I anem molt alhora les dues. O sigui que si no l'hem trobat és perquè a cap de les dues li ha semblat que allò era la manera de fer-ho. I un blues a la nit també tens ganes de tornar. El blues a la nit sempre m'agrada, penso que sempre amb la Mònica Green sempre diem per què no tornem a cantar el blues a la nit, fem concert, fem format concert... A l'Arnau no podria ser, això sí que no. No, però... No, sí, això... Sí. Bueno, s'han deixat perdre. S'han deixat... Això ho lamentes molt, s'han deixat perdre teatres, per exemple, o el Thalia, que després va dir el Martínez Soria, que jo vaig debutar allà en el teatre professional, diguem-ne, per adults. Fins aleshores havia fet teatre a les escoles amb el Carles Lloret, amb la Trup 69, però allò és un solar. Davant del Condal, aquell solar era un teatre amb un aforament de 1.000 espectadors. Allà vaig treballar amb la senyora Irene Gutiérrez Cava. Sí. Amb l'Aureliano Andrés, que era una figura del cinema i el teatre castellà dels 50 i els 60, amb la Josefina Güell, clar. I allò és un solar des de fa com 30 anys, 20 o 30 anys. Bueno, no m'has respost la pregunta. Podrem veure el tele, una miqueta de teatre, podrem veure el lloc o haurem de venir a Memory a saludar-te una altra vegada? Jo ara per ara no et puc dir res. Ara per ara no et puc dir res. Tant de bo que puguem dir aviat que aquí o allà, no? Tant de bo. Però vaja, les coses estan peliagudes perquè també produir... Clar, les productores es posen en marxa per la pròxima temporada, però amb un peu a fora, perquè diuen, és que si em quedo un baixo amb les mans, m'enganxo els dits i m'ho enganxo tu. Moltíssimes gràcies, Àngels. Gràcies a vosaltres. La veritat és que quan a casa vaig comentar, intentaré l'Àngels, em van dir, no et facis gaires il·lusions, eh? Perquè amb el que t'il·lusionaria a tu arribar-hi i si després no coincideix, per tant... Això és com un mini-somni que és realitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. I responsabilitat. No, que no. Deixa-ho estar. Dona'm la mà. Si ara ho tallem, si no comencem, potser no sabrem. Si hauríem guanyat. Bye.